Em, em sembla molt divertit, o sigui, aviam, les notícies no sempre són divertides i la realitat no sempre és xula. Per tant, que de petit i que et comencis a interessar què és el que passa al teu voltant amb notícies, fins i tot et diré que seria molt interessant que aquest diari, aquestes notícies, les llegíssim els adults. Segurament entendríem moltes més coses si poguéssim rellegir amb ulls de nen. Per tant, em sembla molt xulo. És com interessar-te pel món i compartir amb els teus pares i els teus pares que aprenguin amb tu com es llegeixen les notícies.